Hola, nois! Avui continuarem parlant dels sectors, però aquesta vegada parlarem del sector secundari. Voleu saber què és? Doncs vinga, seguiu-me! El sector secundari són les activitats que se n'encarreguen de la transformació de les primeres matèries en productes elaborats. Anem a veure un exemple. Els productes de primera necessitat podrien ser els que nosaltres ingerim, com per exemple un iogurt. Us heu preguntat mai com es fa? Primer, han agafat de la vaca la llet i després han hagut de transformar-la mitjançant uns processos en una fàbrica perquè el producte final sigui un iogurt. Les activitats del sector secundari són la indústria, l'artesania i la construcció. La indústria és aquella que necessita de màquines per a poder produir molts i molts productes. En l'artesania fan pocs productes perquè els fan de forma manual. I la construcció, que se n'encarrega de fer edificis, ponts, camins i de més coses. Voleu saber més coses sobre els sectors? Doncs us espero al pròxim vídeo.